Benvinguts i benvingudes al podcast S'épanouir avec Loga, un espai pensat per a créixer, reflexionar sobre experiències a l'estranger, aprenentatge de llengües i tot això que ens fa evolucionar com a persones. En primer lloc, m'agradaria agrair a la Universitat de València, al Servei d'Informació i Dinamització d'Estudiants, concretament, pel seu suport a través de les ajudes fora de classe que han fet possible la gravació d'aquest projecte. Dit això, avui tenim a l'episodi a Sílvia Martínez. Hola, Sílvia. Hola. Benvinguda. Com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. Sílvia és graduada en Traducció i Mediació Interlingüística a la UB, igual que jo, i per això estem així, per a parlar sobre la carrera, i a més és multilingüe. Parla valencià, castellà, anglès, francès i italià. Es diu ràpid, però són molts anys de treball, Sílvia? Són molts anys. I podem dir que aquest episodi naix, per supost, de la il·lusió de compartir les nostres vivències, aprenentatges i reptes i per inspirar a totes aquelles persones que vulguin fer la carrera de traducció o que vulguin aprendre idiomes. I parlarem concretament de la nostra experiència a la carrera, també per si pot ser útil per a qualsevol persona. Sí, per repassar un poquet estos 4 anys, tot el que van donar. Exacte. Voldríem començar explicant els itineraris que hi ha en la carrera, no? Tu entres i tens el primer any que llegir un idioma, que és pel qual tu t'inscriuràs. Sí. En el nostre cas va ser francès i va funcionar prou bé perquè vam ser admeses i el nostre francès ha passat probablement d'un... el meu nivell d'entrada pot ser un B1 o inclús un A2+, i ha acabat en un C1, C2. I el teu? Jo vaig entrar que vaig fer el B2 a l'acabar el batxiller i en C1 també, el seu. Molt bé, C1, C2. Acaba de treure. Efectivament. C1, que això parlem després dels títols obtinguts. El C1 amb el títol, però nivell que tu te sents que pots conversar, que pots anar a francès i no tens cap problema, tenim un C2. Sí, i a més la confiança que te dona ja de saber la llengua, de poder parlar-la, de ja entendre-la també. Perquè no és el mateix el francès de llibre que el francès de després, de la vida real. Que m'ho diguen a mi, amb el francès quebecois. Exacte. Sí, però bé, després, aquest és el primer idioma que llegim i després a tercer, és a tercer, no? O segon? No, en segon. És a segon. En tercer és a no, tercer és l'Erasmus. A segon és quan llegim el segon idioma. En el meu cas va ser l'anglès, jo vaig seguir en la línia dels idiomes que ja sabia, perquè volia millorar i perquè en el meu futur professional vull dedicar-me al francès, i en el teu cas vas optar per un nou idioma. Exacte. Jo vaig agarrar l'italià, era una llengua que m'atraïa i també la cultura italiana i tal, és com que m'apeteixia conèixer-la un poc més. M'apetia conèixer-la més i la veritat és que superbé. Perquè sí que és una llengua que es comença a aprendre de zero. No és com el francès, que ja entres en un nivell i en teoria ja tens que saber algunes coses, perquè no s'ensenya francès, sinó que t'ensenyen a traduir francès. I l'italià, com era segona llengua, sí que te l'ensenyen des de zero i jo superbé. Molt bona experiència. Molt bé. Això és molt important dir el que has dit. A veure, en la carrera de traducció sí que s'aprèn una llengua, però no de la forma en la que aprenem en una acadèmia o amb un professor particular. O sigui, no es pot esperar que assolim un C2 solament amb els 4 anys de la carrera, perquè de fet tenim únicament 6 assignatures de llengua francesa, que seria la nostra primera llengua, i 4 aleshores de la segona llengua, que és anglès i italià. Tot depèn també si en l'Erasmus ens afegim, en el meu cas, em vaig afegir assignatures de llengua perquè m'agrada més que la traducció, però sí que és de veres que no podem esperar a limitar-nos sols en el que obtenim a la universitat, sinó que en el nostre cas hem anat buscant més fora. Ens hem tret el B2 i el C1 oficial de l'Institut Francès a València i hem anat a llocs com el CAL. Exacte. El CAL és el Centre d'Aprenentatge de Llengües de la Universitat de València i concretament nosaltres, anava a dir que vam anar a Blasco Ibáñez, però també vam anar a Tarongers. Un quadri, crec que va ser a Tarongers. Un quadrimestre vam anar a Tarongers i després vam fer un curs que parlarem al final d'aquest episodi i per això s'heu de quedar fins al final perquè és un curs meravellós que vam acabar la carrera supercontentes i és que ens va ajudar, podem dir-ho, no?, a treure un 10 en el TFT. Exacte. I a trauremos el C1. I a trauremos el C1. Molt també important. s'ha de dir. Molt important. Tirant enrere, sobre l'italià, què t'agradaria contar-nos sobre les classes? Perquè sé que m'has parlat molt d'una professora. Hi ha una professora que es diu Míriam Norma Bocoré i, clar, al ser
el primer que aprenia d'italià és com a que va marcar molt. I jo recordo les seues classes super amenes, super divertides. Fèiem tot el que s'havia de fer. Teníem el llibre, activitats, i ens va ensenyar sobretot coses útils quan tinguem que viatjar a Itàlia, poder defendre'ns i poder parlar en algun italià que ens puga entendre a nosaltres també. I jo crec que va marcar perquè jo vaig notar que en aquestes classes vaig aprendre en seguida i vaig aprendre fàcil. Fèiem els exàmens orals, fèiem tot el que calia fer i recordo que els primers exàmens jo feia una mescla de francès i italià increïble perquè el meu cap col·lapsava, però després, poquet a poquet, damunt ella ajudava molt i tal. Me va agradar molt aquesta professora. Molt bé. Jo recordo que volia agafar-me italià i es vaig preguntar i Isa no estava en aquell moment, no podia agafar-me-la i sols per això vaig dir igual ja no vull. Per si acas no vaig a part que després resulta que no hi havia classes. Però bé, m'alegra molt. La veritat que són experiències noves a la universitat que al final tu a l'entrar a la traducció t'esperaves començar en italià? Tenies una idea o va ser... Jo me deixo sorprendre i dic, mira, ja veurem, comencem en francès i en segon ja veurem com us agarrem. Però clar, entre anglès no és una llengua que a mi m'agrada molt. Em vaig treure el títol i ja vaig dir, ja quan em torna a fer falta ja em torna a posar l'anglès. Però, i després estava l'alemany, que ho veia jo molt complicat. I dic, bueno, doncs em tira l'italià, que m'apanya més la cultura, m'apanya més el país com a tal, i ja, doncs igual en tercer me puc tornar a agarrar anglès o alemany, o crec que ja també xino. Xino i àrab, crec. Sí. I dic, ja en tercer ja m'ho penso si vull l'altra llengua. Però l'italià, ja quan m'ho vaig pensar, dic, crec que és la que més m'apanya, i jo crec que així he guanyat. Jo recordo que també va ser una decisió espontània, perquè comences la carrera i jo crec que no t'esperes. No pensem ja en quina serà la segona llengua que agafarem, i jo vaig agafar clarament francès de primera perquè era la meva passió i seguís sent la meva passió. Però a segon es van canviar les coses, perquè jo dia, ai mare, no sé quina llengua m'agafaré, alemà, italià, anglès, jo en primer era impensable. Impensable, no m'agradava gens, però resulta que vaig veure que com volia anar-me'n d'Erasmus i si no entrava on jo volia, que era Montreal, tenia que anar-me'n als Estats Units, que també estava molt guai, però era com la meva segona opció, jo no volia anar a Europa, jo volia anar-me'n fora, i per als Estats Units necessitava el seu d'anglès. Jo vaig dir, bé, jo vaig a veure si és o no és. I vaig començar a estudiar anglès i resulta que a base d'estudiar el seu d'anglès vaig dir, uau, doncs és que és una llengua que m'encanta, no sé per què tants anys he dit que la odie i que me pareix una llengua inclús lletja i ara m'encanta. Les pel·lícules, les sèries, els documentals, tots ho veig en anglès. Podcast, tot. O sigui que per a mi també va ser espontani en el sentit de que mai esperaria que haver agafat jo anglès en la carrera. I al final és professor superbé, o sigui que va anar tot molt bé, vaig conèixer gent nova i superbé. Com sorprende la vida. Com sorprende la vida, sí. I en el meu cas, en francès, que és la primera llengua, també en els dos casos hem conegut gent i els professors també molt bé. I jo, per exemple, dues assignatures que tu no les has tingut, absolutament jo dono les gràcies a Patricia López García i a Elena Moltó per tot el que m'han aportat i per aquest últim any que jo crec que ha sigut el més decisiu, anem a dir, no? En el moment que jo realment he dit vull dedicar-me a això, ha sigut gràcies a aquestes dues persones, perquè els primers anys de carrera és això, no? Es dona el francès, però no d'una forma tampoc molt detallada. Es dona el francès per damunt, la gramàtica està xulo, les classes no són molt diferents al que ja hem vist, però no és un moment decisiu. El moment decisiu per a mi va ser quart. I tu, per exemple, en el meu cas, jo sí que vull dedicar-me al francès. A què t'agradaria dedicar-te? Jo tinc pensat a traducció en francès i com també tinc en l'italià, per l'italià, i si era el cas de l'anglès també. O sigui que les portes obertíssimes. Home, claro. Però sí que m'és tirant més cap a traducció i no tant com a professora, perquè note que jo no tinc la metodologia, no sabria com fer una classe. Igual em veig en el moment i sí que sabria estructurar, però ara mateix ja ho pense i me fa tot un molt. Ja. Però bueno, esta vida mai se sap. Esta vida cada un, exactament, mai se sap. L'altre dia feia un podcast en Patricia que al principi començava dient-me que ella era logopeda i li encantava i de repente es va passar a la docència universitària del francès. O sigui que, qui sap, jo dic que vull ser professora, però en un futur no sé què me depararà el futur. Exacte. Però bé, hem parlat del CAL i crec que val la pena
tornar a parlar del CAL, no? Sí, entrar ahí a fondo en esto. A fondo, sí. La veritat que havíem pensat parlar un poc de tot, però jo del que més vull recalcar és que, òbviament, recomanem a tot l'estudiantat de la Universitat de València a participar en totes les activitats, que en són moltes i molt boniques. Jo, per exemple, he tingut l'honor de participar i de mig organitzar el karaoke del CAL i ha sigut una activitat molt divertida, coneixes gent, parles qualsevol idioma i també hi ha altres com el claviardage, el tastallengües, o sigui que, bueno, el tastallengües és del servei de llengües, però bé, hi ha de tot i sobretot les tutories privades no, individuals, anem a dir, no? Has fet tutories individuals? Jo no he fet poques, en veritat. Però alguna? Sí, en Núria. En Núria Plot. Des d'ací, un bé de Núria. Sí, superbé. És la millor, és supersimpàtica, t'ajuda moltíssim i damunt te motiva també a estudiar i si tens algo que ja te pot ajudar, que te dona la confiança de que li ho pots dir i pots agarrar-te una tutoria en ella quan vulguis. I a mi el CAL m'ha ajudat sobretot per treure'm el seu per parlar més que res francès, perquè en classe sí que toques molt de francès perquè al final has de traduir-lo, però sí que és de veres que el parlar-lo igual és llegir, però no és parlar d'espontani, com si fos un examen o com si fos la vida quotidiana en França, per exemple. Exacte, perquè quin és un dels problemes més grans que troba la gent quan es bloqueja en un idioma? L'oral. Això des del primer moment es sap quan una persona li tira moltíssimes hores i quan una persona li tira les hores on tocava. Perquè està molt bé saber gramàtica i està molt bé saber literatura i vocabulari i tot, però la fonètica i la part de la fluidesa és una cosa que s'ha de treballar i quin millor lloc per a treballar-ho que en els grups de conversació del CAL. Exacte, perquè n'hi ha molta gent, depèn de grup, però sí que és de veres, jo este últim any que m'ha apuntat, que crec que ha sigut el millor, perquè ja també tenia com més clar l'objectiu, que era el seu, i sí que anava jo ahir enfocada en això, i érem una classe de 3 xiques, i al final una per qüestions de treball, com a que venia quan podia, i l'altra xica jo, pues, és que ja era, més que una classe per parlar francès... Una família. Sí, ja era anar allí a contar-nos la setmana, ai, pues mira, pues han fet esto, ai, m'ha passat esto, tinguem ara un grup de WhatsApp. Sí? O sigui, és que superbé. I no és que sigueren 2 estudiants i la professora, sinó que era una dona ja jubilada que havia sigut professora i que sabia francès i que no volia perdre-lo. I jo, en el meu cas, era una estudiant que volia treure's un títol de francès i entre totes, el que no sabia una ho sabia l'altra i és que era ja xerrar quotidià, vam arribar com a aquest nivell d'entrem i a partir d'esta porta només es parla francès. I si d'ací i ja parlem el que siga. Però, no sé, em va agradar molt i note que vaig treure molt de profit anant ahí. Sí, la veritat que sí. Jo també he anat durant 4 anys als grups de conversació i ha sigut un canvi en la fluidesa i en l'oral brutal. I a més, ja que ens posem en consells i en aprenentatge de llengües, jo puc dir que per a assolir un nivell alt en un idioma, especialment en la part oral, s'ha de trobar el teu lloc de confort, un safe space, el típic safe space de que tu trobes en un lloc que saps que no te van a jutjar, que pots fer errors sense problemes, perquè l'aprenentatge d'idiomes són errors. I d'errors, i hasta que no els fas, no saps que s'has fet, vull dir-te, i hasta que algú no te diu que s'has fet, no ho descobreixes i no els canvies. Claro. Entonces és un cercle viciós, els errors. Però jo penso que has de trobar el teu safe space i per a nosaltres que ha sigut el CAL i ens ajuda molt pel que tu dius, per trobar un lloquet on saps que estàs per aprendre i els altres també, i ningú va jutjar-te ni a burlar-se de tu per dir una cosa mal o una cosa que no existís, que això mos passa a tots quan estem aprenent un altre idioma. I així és com hem arribat al CEO, vull dir-te. És que són paraules mayores i per això m'agradaria que explicares la teva experiència fent l'examen del CEU. Què opines? Ja no sols del procés, sinó també l'examen en si. Què et va semblar? No anem a parlar d'organització, perquè això va a part i el teu cas és especial perquè el va fer durant la Dana de València. Sí, i va ser 2 plaços va ser l'examen. Va ser un poc caòtic, però d'això no, de l'organització és de veres que es podria millorar, però en quant a l'examen en si recomanes a la gent fer-lo més pronte del que pensen que estan preparats, si penses que és un examen molt difícil o si està bé. A veure,
el que és comprensió, quasi que de normal es porta millor en una llengua que expressió. Entonces, comprensió tampoc ho vas trobar massa complicat. Sí que és de veres que en l'expressió va ser on les notes ja van ser un poc que dius, ui, socorro, Exacte. però, bueno, es va Això en passar. tots. Jo crec que... I sí que és de veres que jo pensava que no estava preparat per treure el C1, perquè jo me veia verda, Ahí se'n volia anar. i tu que me dies, no, va, sí, que segur que sí, no sé què, i després anava a... Bueno, en el CAL jo portava redaccions que feia, que damunt contenen llibres ahí d'exàmens, jo feia les activitats com si fos un examen tal qual, i es portava, i com, bueno, tenien les correccions darrere, m'ho corregia jo en casa, però en les redaccions necessitava algú que me diguera esto sí, esto no. Entonces, el que és l'estructura i també, pues, no gastes aquestes paraules perquè no sé què, o estructura-ho millor antes d'escriure, o tots aquests consells que me donaven en el CAL, pues sí que me van dir, vale, sí, vas millorant, vas no sé què. I ja me donaven com això de, està molt bé, ai, has dit així algo, ai, esta no sé què. I tu també me'n corregies moltes, Ui, sí. moltes. I clar, poquet a poquet ja va ser com, bueno, va, anem millorant. Però jo en el moment de fer l'examen dic, ui, i a Karen, la Dana, que va caure, que jo només vaig poder fer l'oral, dic, serà una senyal del destino de que no estic preparada? Però com vaig tindre també uns quants mesos més per preparar-me, dic, va. Que ja estaves preparadíssima, no necessitaves esos mesos. Va Bueno, ser va, un regal de... Bueno, un regal o el contrari. Però sí que... Jo el que sí que crec és que mai estem 100% preparats, mai pensem que estem 100% preparats per a fer alguna cosa que ens fa por. O sigui, si tu esperes al moment que digues uau, vas a treure un 10 en un... No, és que mai ho faràs, mai ho faràs. No existeix aquest moment. No existeix un moment en què tu digues estic 100% preparat per a aquest examen o estic 100% preparat per a anar-me'n a l'estranger o estic 100% preparada per a llegir-me este llibre que qualsevol cosa. No, és que no existeix, n'hi ha que fer-ho i punto. I no n'hi ha que sobrepensar les coses perquè arriba un punt que si estem sempre no, és que i si el suspenc? I si... Bueno, pues... Però el tornes a fer. A lo millor és que el tornes a fer i a lo millor és que no depèn el 100% de tu i si suspens. Claro. Vull dir-te que jo agraïs molt que em feres cas en els meus consells perquè jo te diria, és que si esperes a tu el moment de dir estic preparat per fer el segur, no arribarà. És que has de sentir-te tu i dir, ja, és el moment. Vull dir-te, estem en quart de carrera, s'ha de fer, és molt xulo, vaig a passar-me superbé en l'aprenentatge, vaig a plorar un poc pel camí, que també és bo, i després se me passarà quan veig l'aprovat, efectivament. Efectivament, així no va ser. Sí? Mira, ho he clavat. Tal qual. Sí, és que també, quan vam tornar de l'Erasmus, jo dic, jo vull fer-lo ja, perquè si no sé que es me va oblidar tot o que jo què sé. I volia treure-me-lo ja. I dic, esto és un tràmit més, el fem i ja està. Però, claro, després de tot el que va passar, dic, buah, és que igual, però en veritat era o ara o nunca, el que tu dius. Estem en quart de carrera, igual l'any que ve, si comencem màster, igual ja no estem tan en francès, estem en altres coses. Si comencem a treballar, igual ja no tinc temps per estudiar francès, o sigui, en acadèmia i tal. Era ara o mai. Totalment. Entonces, I tornem jo crec que tornem a incidir en tots els estudiants, especialment de llengües, o que no siguin de llengües, de la Universitat de València, per favor, feu els exàmens oficials. I quan toca. Vull dir, no s'espereu a que s'acabi la carrera per a dir, ui, no tinc cap títol. No, no. Durant la carrera és un moment, sí, d'anar a classe, de passar-se-ho bé. Sí, jo no dic que no t'ho passes bé, però també és un moment de fer coses a part, acadèmiques. Vull dir, és un moment d'anar a acadèmies, és un moment de buscar qual podria fer el C1 de qualsevol idioma. Dona igual que siga italià, anglès, francès que xino. O sigui, és un moment, jo crec que també de veure fins a quin punt som capaços de fer alguna cosa, no? Perquè eixes de la carrera i també vols sentir-te, jo crec... En una satisfacció que te dona treure un títol. Sentir-te orgullós del que has fet durant 4 anys, no sols tenint una fulleta que posa que has estat 4 anys a la universitat, sinó he fet això a part, he anat al CAL, he fet cursos, he fet de tot. I un dels cursos que vam fer, introduïm la següent temàtica, és el taller del treball de final de grau a Tarongers. I sí va ser al CAL de Tarongers, el Centre d'Autoaprenentatge de Llengües de Tarongers, que va ser, jo crec, crec que és d'este any nou, pot ser. Diria que sí, me vol sonar. Me vol sonar que és el primer any que fan això i un 10. O sigui, Guillem Calaforra i Amaya Crespo, un 10. Sí. Els dos. Ens ha encantat, hem aconseguit l'objectiu que volíem les dos i què pots dir, Sílvia? Què podem remarcar? Unes classes que és que tu vas ahí que no saps com és de fent un TFG i t'han dit igual moltes voltes de pues és una exposició més. Però no saps exactament. Claro, dius, sí, és una exposició però ha de ser més formal i puc com
Bueno, com l'estructure? Com ho faig? Què tinc que posar així? Tinc que posar-ho tot? Què lleve? I crec que eren 4 classes? Eren Eren 8 4 o hores. 5? 8 hores. 8 hores, pues 4 Ara no sé dies. si... Sí. Les xifres. Bueno, sí, 8 hores i va estar superbé, perquè la primera classe sí que dius ui, que por, la defensa ja està ahí, mare, no sé com Sí. fer-ho, jo no havia posat ni agraïments, i menys mal en El aquestes primer dia vas classes dir, s'havien de posar dic, agraïments? ostres, Però si vols... Si no, no. es vas posar, perquè era el que m'ho van aconsellar, qui sóc jo Sí. per dir que no, i la veritat que superbé, perquè com van fer ja la simulació, si no entre Sí. cometes, de com es fa una defensa, també va ser obligar-nos a nosaltres mateixa de ja fer el PowerPoint si volíem fer-lo, ja fer el guió, i és que ens van dir, esto s'ha de posar, esto no s'ha de posar, i de manera molt que no era de que te manaven que tenies que fer esto, tenies que fer l'altre, era com super, no sé, en confiança. També era un grup reduït i no, jo estava molt còmoda ahí. Sí. I noto que va ser molt útil. Molt A les útil dos. i sobretot el que has dit, jo crec que és un altre dels safe space que hem tingut al llarg de la carrera. O sigui, és un lloc que sabíem que no ens anaven a jutjar, que tot el món deia el que pensava, cada un venia d'una carrera, no tots venien de la mateixa, i els nostres comentaris eren escoltats i a més respostos. O sigui, si teníem una pregunta, un dubte, qualsevol cosa, estava ahí Guillem o qualsevol altra persona del curs per a respondre al dubte, i jo crec que vam aprendre molt. I és de més que el curs estava estructurat en diferents fases, no? Al principi començàvem en una introducció de què és la defensa, també ens posàvem vídeos d'exemples del que no s'ha de fer o exemples del que s'ha de fer, i després vam anar a poc aprenent en la pràctica, no? Com ha dit Sílvia, a l'última sessió vam fer ella i jo una simulació del que seria la nostra defensa. És de veres que en el meu cas va ser caòtic perquè no tens el suficient temps per a preparar-ho. Claro. Bueno, jo pensava que va ser caòtic. Després... Bueno, jo vaig veure que a tu te va eixir molt bé. Però després no sé. sí que és de veres que després va fer la nostra defensa com a tal Ahí de... sí que és preparació, Claro. preparació. I ja tenien 2 setmanes més per Efectivament. mirar-ho més. Però és el que diu Sílvia, que al final tu acabes i les 4 setmanes o les 8 hores i ja sents que ja estàs a on vas, ja estàs més o menys, te preparen també per a les preguntes que van a posar-te el tribunal, que bueno, això mai estàs 100% preparat, però la veritat que va ser molt guai descobrir-ho i que tant de bo ho facin l'any que ve, jo crec que sí, per a tot el món que vulgui fer-ho. I si ho fan l'any que ve i jo tinc que fer un TFM, no descarte la idea de tornar sin disseny. És de veres, era per TFG i per I per TFM. TFM. És de veres. Ser pas dos, que érem la majoria de TFG, ara que ho pense. Sí, Crec que tots. jo diria que sí. I Jo eren crec que tots de tarongers. Antes érem ahí les intruses de Blasco. Sí. Podríem fer a Blasco també. Podríem fer amb Blasco, Així n'hi ha 2 grups. però posarem a Núria. Va. Si n'hi ha 2 grups, és de veres. Perquè era reduït, nosaltres vam entrar de... N'hi havia poquetes Sí, classes, pa. això sí que és de veres, perquè també l'aula del CAL és menuda. Entenc que per això n'hi havia poques classes, perquè si no... Bueno, i també perquè Guillem el que ens repetia era que no tingueren por a parlar, entonces entenc que vulguin fer-ho en un context reduït. Jo també, Claro. abans d'anar, jo pensava, no sé què em trobaré, imagina que hi ha 40 persones i no vas a estar tu parlant en 40 persones sobre el teu TFG, en canvi no és el mateix si n'hi ha en un dia, no sé quants eren, 10, si n'hi ha 10, te pregunten, ai, sobre què va el teu TFG? I tu, pues, parles. I tu li contaves tot. I damunt, lo que trobo jo també que va estar xulo és que no eren només consells per fer la defensa del TFG, eren també tipo, en general, per qualsevol exposició o ara, jo què sé, un congrés que tingues, que tens que parlar. Ja saps com dirigir-te a la gent, ja saps més o menys com estructurar-te aquest discurs o la presentació. I ja no era només per TFG, jo crec que ja era més per la vida en general si tens l'ocasió d'exposar alguna cosa, clar. Jo crec que tots tenim l'ocasió de parlar en públic i ens ajuda molt per a parlar en públic en general. No és... Sí que és de veres que en un context acadèmic, però les situacions en les que parles en públic generalment són un context acadèmic. Sí. Així que sí, jo crec que... Perquè a vegades ens pensem que estem superpreparats per a alguna cosa, o al revés, i realment no. Hasta el moment que no te poses ahí en el tribunal a defensar el teu TFG, no saps lo preparat que estàs. Ja començarà a tremolar i dius, A tremolar, i això com va? Bé, tanquem ja aquesta etapa, CAL, llengües, itineraris, tot, i passem a probablement una de les experiències que ens ha canviat la vida. I encara que sona super
cursi és així, vull dir, l'Erasmus, o programa internacional. Què, Sílvia, on vas anar d'Erasmus? Jo vaig anar al contrari de lo que estem acostumats així. Bueno, al contrari tampoc. Però em vaig anar al nord de França. Sí, però al contrari. Feia fred. Ja només en això ja era contrari. Vaig anar al nord de França, a una ciutat que es diu Lille i que està superproper de Bèlgica. Jo tenia tota la mà. Tenia França, tenia Bèlgica. Vam anar a Londres en bus, tota la mà. Sols en això, tot al costat. I superbé. Típica ciutat nord de França, Xina, com sempre estava també núvol, era com que estava... Pareixia de pel·lícula. Feia fred, però bueno, és aguantable, saps que vas estar ahí un any. I ja saps, ja vas sabent que fa fred. Vull dir, exacto. No és cap sorpresa. No vas a cegues, tu ja investigues i mires coses i dius, ai, pues mira, i parles en uns, parles en altres, de persones que ja hagin anat allí. I superbé. I bona experiència? Molt bona experiència. Sí que és de veres que no va ser l'Erasmus que te pinta la gent de ai, és que m'he anat de festa així, ai, és que no sé què, m'ha convalidat no sé quina assignatura de no sé què. Jo, per no complicar-me la vida, me vaig agarrar tercer curs i me vaig buscar totes les equivalents allí en Lille i ja està, perquè si no sabia que en quart se m'anava a desquadrar esto, lo altre, i damunt em va ajudar també un alumne que va estar allí i és que quasi que va ser un copia-pega del seu contracte d'estudis, encara que quan vaig arribar allí vaig veure que la meitat no existien, o sigui, la meitat d'assignatures havien canviat de nom o que havien canviat un poc i ahí sí que tela, però bueno, que va ser difícil, però és que tot el món és capaç. Efectivament. Si te pones... I va estar superbé, la veritat, perquè tu vas ahí, dius, ui, igual sí que has anat a França, però igual no has viscut un any a soles en França que dius, estic... Bueno, en el meu cas sí que no n'hi havia ningú de classe que se n'anava a aquesta ciutat i va ser com és el moment de demostrar-me també a mi mateixa si sóc capaç de viure a soles sense ajuda de ningú, si sóc capaç de comunicar-me amb la gent, de que me poden entendre, de que no, si n'hi ha algun problema. També en temes de bancs, a les beques... Aprendre a resoldre els problemes claro, que mai havíem... Exacte. Que mai havíem vist. Perquè tema a casa sí que controles, que ja tinguem una edat que no mos ho facin tot. Per anar a veure. Exacte. Però tema banc i beques i això, jo, per exemple, és una cosa que no havia tocat encara. Sí que era més paregut a sí, perquè al final és Europa. I saps que esta beca pues, és igual, és internacional, esto no sé què, però, claro, el conflicte major era la llengua. I la gent nova que te podia aparèixer de la nada i les classes i tal, però jo crec que vam eixir ahí contentes. Molt bé. Vaig treballar moltíssim, quasi més que sí, en segon, perquè en segon no tenia tantes classes i en tercer jo tenies que, mare de Déu, no eixia, si eixia de la uni vam anar a casa a fer faena, però bueno, això jo crec que la majoria és com que anava jo en el meu objectiu de me vull treure tal títol de francès, a veure d'italià se m'he tragat també, entonces al tindre aquest objectiu jo crec que anava ja com focalitzar per fer això. I el que vinguera pues, estava ben fet, però això sobretot. Jo la veritat que crec que vam tindre una experiència prou similar. I no és una experiència normal, no, en plan, no sé com dir. La gent que té normalment que diu, me'n vaig a Erasmus, no és l'experiència d'un Erasmus normal. Jo en el meu cas també me'n vaig anar a una ciutat molt freda, que si me coneixeu i sabeu del podcast clarament és Montreal, i vaig viure allí experiències molt xules, però de veres que jo vaig estudiar molt. I molt és el triple probablement que a la Universitat de València, i mira que no estudiem poc. I jo crec que el fet de veure que jo soc capaç i que tu eres capaç d'anar a un lloc, estar completament a soles, perquè en el meu cas tampoc n'hi havia cap persona de València que estava a València, a Montreal, és una cosa que tu dius, no sé si seré capaç i arribes allí i te sents orgullosa també de passar un any en un lloc que no coneixes, que fa molt de fred, que a lo millor també estàs farta i vols parlar un poc la teua llengua i no tens a ningú que parli la teua llengua. Exacte. És dur, però a la vegada molt, molt bona experiència i des d'ací una altra vegada per a tots els estudiants de València que vulguin fer un Erasmus, aconsellem, jo crec que sí que les dues aconsellaríem les nostres destinacions, no? Sí. Lille i Montreal, de fet. Hi ha un xic que enguany se'n va, bueno, sí, al tercer curs se'n va a Lille i jo pues, vaig dir-li que vaig a mirar-me vols per anar, perquè jo vull tornar. Molt bé. Me va fer gràcia que, clar, jo li vaig dir más o menos de lo que me veia la gent de ai, sí, jo he estat així, esta ciutat és molt xula. Per exemple, tinc un amic que estava a Nantes i que continua a Nantes. Sí? Perquè està fent...
que ell va anar en tercer de carrera, és que no me'n recordo, doble titulació es diu, que és com que allí en França acabes la carrera i fas el màster allí també. Entonces, ell acabarà l'any que ve en carrera doble de València i de França i en el màster acabar també. Això també s'ha de veure. Això s'ha de veure. Perquè això està xulo. Perquè nosaltres ja haurem pogut fer. Jo vaig plantejar i dic, crec que no, crec que un any allí ve i després ja veurem si anem a treballar o què. Però, claro, està molt guai. I bueno, este xic que se'n va ara ahir, jo estic més contenta. Molt bé. I hem parlat un poc de les coses bones, però en quant a les coses roïnes que els hem tocat per damunt. Jo crec que el fet d'estar a soles i no tindrà ningú per a parlar la teva llengua, això és clau, perquè inclús quan estem tristos, potser sí que ens apeteix un poc conversar en la nostra llengua. Jo en el meu cas és de veres que vaig decidir, això va ser una decisió, i és de veres, jo vaig dir que no tindria amics espanyols. Però vaig arribar allí, la cosa va canviar, clarament, i m'alegre de que vaig a canviar perquè una de les millors persones que he trobat en la meva vida ha sigut els espanyols i catalans que he trobat a l'Erasmus. Però sí que és de que jo vaig anar en perspectiva de francès, i no tot se pot. Vull dir, de francès un 90% del teu dia està molt bé, però necessites sí o sí ser mínim de 10 per a parlar en la gent que te coneix de tota la vida i sobretot en la llengua que coneixes tu de tota la vida. Què opines? Lo mateix. Jo crec que també anava ahir de no me'l vull parlar francès i no sé què, i clar, després veus que la gent està com tu, la gent que va de fora està com tu, de que necessita parlar la seva llengua allà, de que així l'estima que, no sé, el parlar, és que sobretot el parlar és el que tu dius. I al final pues, acabes fent el teu grupet i, bueno, jo tampoc és que tinga... No he fet moltes amistats en Lille en francesos, vull dir. És normal, xica. Perdoneu als francesos, però és normal. Sí, però sí que m'emporta un grupet molt bonico de gent d'ací. Efectivament. I superbé. Jo crec que sobretot pel que dius, perquè estan vivint exactament la mateixa experiència que tu estàs vivint i al final això no ho pot entendre al 100% una persona que no l'ha viscut o que està en la seva pròpia ciutat. Però jo crec que és més o menys l'experiència que tenim tots. Està molt bé fer amics d'allí, però jo crec que aquests no van a durar per tota la vida. I que és complicat també, perquè ja tenen el seu grup. Però ja tenen que incloure tots. Igual... Claro. I que canvien a vegades l'idioma. Sí, és complicat. I jo no sé, en Montreal, però jo no feia un curs. Jo feia ahir 300 cursos. Igual estava en L3, que estava en Màster 1, estava en L1... Igual. Jo estava fent lingüística, traducció, llengües i tecnologies a la vegada. O sigui, tot a la vegada. Tecnologies. Tecnologies de la traducció d'estes. No me'n recordo. TIC. La UV. Jo estic aplicada a la traducció. Exacte. Jo estava fent de tot a la vegada. O sigui, que tampoc tenia molta gent que coincidia. Crec que hi havia igual una xica o dos que coincidien en 2 cursos, max. Des 10 que feia, des 11 o 13, 2 cursos. Claro, o sigui, que era també molt complicat fer amics en gent que no estàs sovint en classe. Però bé. Bé, vam aguantar. Bé. Jo crec que amb això podem tancar ja etapa Erasmus i passar a les conclusions finals. I jo crec que una de les coses que vull que parlem és quins són els professors que més ens han marcat i pot ser també les assignatures, encara que està molt relacionat amb els professors. Jo puc començar dient, ja he dit que Patricia i Helena han sigut de les millors professores que he tingut de francès, però si parla de llengua catalana, que és una de les meves passions també en aquesta vida, és Ivan Carbonell. Donem les gràcies a Ivan Carbonell per haver-nos ajudat, per haver-nos donat totes les possibilitats possibles del que podíem fer en el futur, per haver-nos fet descobrir llibres, cançons, de tot, i a Maria Josep, també per Maria Josep Marín, per tot, perquè la vam tindre en primer i va ser com una introducció al que significava la universitat i va ser molt guai. Encara en Covid. En Covid, és que duiem mascarilla. En mascareta encara. Vam començar en mascarilla. Esmorzàvem en els passillos. Me'n recordo jo. En els passillos? No, si anava separats. Bueno, quan esmorzàvem. Sí, esmorzàvem. Perquè tenien classes seguidetes. Sí. Però bueno, mortissant aquests 10 minutets que el cap descansarà un poquet. Jo també en Ivan Carbonell tinc bons records d'ell. Recordo també que ens va donar un llibre seu, així en una dedicatòria, i superbé. I les seues classes eren superxules.
eren molt motivadores. Tu entraves ahí i dius, ai, tinc ganes de fer aquesta classe. Total. I sigues i dius, uau, o sea, no he pogut aprendre més i sobretot tinc ganes de fer de tot. O sea, te donaven ganes de... A mi m'entraven ganes de quedar-me parlant amb ell i preguntar-li coses i saber més. O sigui, que bonico és els professors que te fan voler saber més sobre el seu àmbit, perquè potser el meu àmbit no és la llengua catalana i m'estàs fent que m'agrade per conforme ho estàs donant. Com la gent que no li agrada les matemàtiques o l'anglès i de repente un professor que li encanta com fa això i és la seva passió. Pues... Exacte. Clar, igual si jo en segon hauré tingut una altra professora d'italià que bueno, és l'única que ha tingut, entonces no sé les altres com són, però si hauré tingut una altra que no m'haurà motivat tant, igual l'italià avui en dia no m'agradaria tant. Efectivament, que jo crec que depèn molt del professor. I nosaltres hem tingut la sort de trobar a professors que motiven i que ens han donat ganes d'estudiar aquesta assignatura. Sí, totalment, totalment. Encara que, clar, sí o sí, n'hi ha assignatures que se fan un poquet més pesadetes, que se compliquen més, no però... No anem a dir quines perquè segurament canviaran, perquè el TMI està fent com es diu, una reconstrucció de la carrera i jo crec que tots estem d'acord en quines són les assignatures que no funcionen i no passa absolutament res. I jo crec que algunes d'elles no tenen tant que veure en el professor, tenen que veure en el contingut de l'assignatura que no li pega al nostre àmbit. Però jo estic seguríssima que la UV aconseguirà canviar el que no funciona, perquè ho han vist en les nostres enquestes, han vist el que no funciona, i sinó que no anem a anomenar-les perquè segurament canviarà. Exacte. Confie. Igual per nosaltres i per altres no. Que bueno, no se sap mai tampoc. No se sap mai. Bé, Sílvia, t'agradaria afegir alguna cosa? Pues sí, que moltes gràcies per poder fer esta xerradeta juntes i ja està. I que eres una persona vitamina, que dius tu, que motives un montó. Citando a Marian Rojas. Que motives un montó i que la curra que estàs pegant va fer estos podcasts i preparar-te tot i... Increïble. Que bé eres. Que bé eres o vaig treure de tu que sàpigues. Molt bé, doncs fins aquí el capítol d'avui i moltes gràcies també, per suposat, a la Universitat de València i als nostres oients per escoltar Sepa Niega de Groga i podeu escoltar els nostres episodis que també parlen de tot el que hem estat parlant. Carrera, Erasmus, Montreal, llengües, o sigui que així n'hi ha per a un munt. I si vos ha agradat, per suposat, compartiu-lo i deixeu un comentari. Què penseu sobre el podcast i si vos agradaria tindre a Sílvia en un altre episodi, que a mi sí. Oi, ja veurem. Així que adeu o fins pronte, Sílvia. Ale, a tot. Au revoir.